Avui arrenca la 22a Fira Mediterrània de Manresa, que inundarà la capital del Bages de músiques del món i folk, arts escèniques i cultura popular durant 4 dies. L'edició d'enguany proposa una mirada a l'arrel que parli del present. Fins diumenge actuaran 117 companyies, que faran 158 funcions. D'aquestes, 76 són de Catalunya, 22 de la resta de l'Estat i 19 internacionals. A més, la programació inclou 28 estrenes, 16 d'absolutes. Jordi Foses és el director artístic de la fira. Hi ha una mica de tot. Jo no posaria un per sobre de l'altre. En programació oficial hi ha 69 propostes. I sí que les hem intentat dividir com en 3 grans línies, no? Una que és la de música, i si parlem d'arrel, parlem de músiques del món, del world music i de música folk, en la qual hi ha una trentena de propostes, i llavors les dues altres grans línies, que són la d'arts escèniques i tradició, que és tant la dansa, com el circ, com el teatre, com les arts de carrer, com les propostes de familiar, que agafen l'arrel per treballar, no? I l'altra, que és la de cultura popular i associacionisme, on hi podrem veure tant el Focus Sardenya com aquest maridatge que fem de bandes aquest any, en què hi ha diferents bandes que les hem posat a treballar amb diferents artistes. El programa de la 22a Fira compta amb diverses propostes d'artistes amb trajectòria consolidades en l'àmbit contemporani, que presenten la seva particular mirada cap a la cultura popular i tradicional. L'espectacle inaugural d'aquest vespre n'és un bon exemple, on la transgressora coreògrafa Sol Picó farà un viatge a l'essència de la cultura popular valenciana, amb l'espectacle Animal de Séquia. A banda, també s'hi podran veure artistes emergents que han centrat el seu treball creatiu en l'arrel tradicional, com Arnau Ubiols o Clàudia Cabero. A poques hores de l'espectacle inaugural de la fira, els locals de l'Agrupació Cultural del Bages són l'escenari dels darrers assajos, en aquest cas, d'Explica Dansa i la Polca Xinata, que es duran a terme al llarg d'aquests 4 dies de fira. Un d'ells té per finalitat salvar la Polca Xinata, una dansa de seducció italiana, que fins fa poc només la ballaven 4 persones al món, però que després dels tallers impartits pel creador italià Alessandro Ciarroni, ara ja la ballen més de 100 persones. Il progetto di Alessandro poi è un progetto che si sviluppa in 2 fasi, una fase di spettacolo, performance, e una fase invece più da laboratorio, da workshop, perché l'idea è quella proprio di salvare questa danza dall'oblio, dall'estinzione, perché è una danza che vanta pochissimi danzatori in Italia. Els tallers que s'impartiran a la Mediterrània aniran a càrrec de 2 ballarins de l'equip de Ciarroni. Seran diaris a les Escudines i estan oberts a tothom que n'estigui interessat. El resultat final es podrà veure el cap de setmana al pati del Cursal. Una altra de les propostes de la Mediterrània d'enguany és el projecte Explica Dansa, un laboratori de recerca que busca explicar la dansa a través d'una conferència ballada. Segons que ha explicat la seva directora escènica, Elena Tornero, el projecte, que ara està en fase d'investigació, es podrà veure a la Mediterrània de l'any que ve.